jugant al bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar, però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar, penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí, m'has captivat lentament, una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament, i no ho entenc, el cor em batega extasiat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat, les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar també, solitud vull fer-te fora, arriba ja l'hora en què sobreviuré i cantaré. Mireu. El cap té una forma així. I les potes són així. Té unes ales... Sí, així. Ha! Ja l'he acabat. Orfe, és el... No hi ha cap dubte. És el Bladiogos. Què us sembla? Ho faig bé, oi? I sabeu què? Jo quan sigui gran vull ser pintor. Molt bé. Quan siguis famós ja ens firmaràs un autògraf. Ostres, han picat! O sigui que l'Azalea ha remuntat aquest riu. Ha anat cap al mont Guinerva. I ara què farem, Orfe? Doncs, és evident. Els pensaments de tothom. Llavors en Rai troba moltes dificultats per trobar el lloc on s'amaga el Bladiogos. Quan localitzem aquest monstre, et tornarem a encarregar a tu que l'ataquis, Childman. Què hi dius? Ho entens què has de fer? Sí, i us estic profundament agraït per aquest gran honor, grans mestres. Encara que entre els meus alumnes hi he educat 2 traïdors, heu decidit que no em correspon cap càstig i m'oferiu la possibilitat de rectificar l'error. Us ho agraeixo profundament. I per correspondre a aquesta confiança i per tornar-li a la Torre de l'Ullal el gloriós nom que li correspon, eliminaré l'Azalea i les ofenses causades a la nostra escola. La teva actitud és digna d'elogi. Pensa que n'esperem molt de tu, Childman. Sí. Ha canviat molt en Childman. Ja no falta gaire perquè arribi a ser el patriarca més jove de la llarga història de la Torre de l'Ullal. N'hi ha hagut prou comportant-me servilment per guanyar-me la seva confiança. Res més fàcil que enganyar els patriarques adulant-los. Estic segura que darrere aquest canvi que ha fet en Childman hi ha alguna intenció amagada. Si no vigilem, l'escola podria caure a les seves mans. Has entès què cal fer? Sí. Eliminar definitivament el Bladiogos amb aquestes mans i destruir les ambicions ocultes d'en Childman. Desemmascarar-lo. Molt bé, doncs, Flameheart. Recorda que la Torre de l'Ullal ha de ser només per tu i per la teva mare. Pots confiar en mi, mare estimada.
Quina meravella! Sembla ple d'éssers mitològics. Però què sents com parla? Quin refinament. Escolta, Morphan, què voldràs fer un cop hàgim trobat el Bloody August? Encara no hem descobert la manera d'ajudar l'Azalea. Si el trobem ara, correrem un perill sense cap motiu. Jo ho trobo del tot inútil, ben inútil. És un raonament lògic que només ajuda a crear dubtes. I ara no en vull tenir pas. El trobarem. No vull res més. Escolta, Morphan, saps què deia sempre el meu pobre pare? L'amor és cec. Per tant, abans de fer una proposició de matrimoni, rumia-t'ho bé. Moltes gràcies pel consell. No pateixis, m'ho rumiaré de valent abans de demanar el Bloody August en matrimoni. Jo em pensava que ho diria. No està bé, això! No és gens divertit! Ara el mestre ha canviat. Abans, quan parlava de l'Azalea o pensava en ella, feia por. En canvi, ara... Tens raó. Què és el que el deu haver fet canviar d'aquesta manera? Què pot ser? Jo, potser? No, t'equivoques, màgic. Vaja, no m'hi he fixat especialment. Mira, la que feia raonaments lògics. Què espereu, vosaltres dos? Espavileu-vos, que es fa tard. Esperi'ns! Espera'ns! En Kirin Angelo? Sí. Quan té intenció de parlar amb ell, mestre? Per què? No hi ha cap necessitat. Doncs així quina intenció té? Què vol fer, mestre? Absolutament res. Com a mínim, mentre no em vulgui posar pals a les rodes. Si ho fa... Vostè havia dit que... Hartia! Comprenc els sentiments que et lliguen al teu amic. Però no toleraré que entre els meus alumnes hi hagi un altre traïdor. Vigila el teu comportament. És el Bloody August. Vinc amb vostè, mestre. No, no caldrà. Només qui vagi jo, ja n'hi ha prou. Mestre, es descuida això. Gràcies, me n'he d'anar.